Hola naturalistes, benvingudes i benvinguts a EMIS Facts. Com moltes ja sabeu, la Fundació EMIS som una entitat que es dedica a la conservació de la natura, però també a l'educació i a la sensibilització ambiental. Degut a la situació de confinament a la que ens hem vist abocades com a societat per la situació del coronavirus, hem pensat dedicar aquest temps a centrar-nos en la conscienciació ambiental. L'emergència climàtica segueix sent una realitat, i encara que ara el focus mediàtic estigui centrat en l'estat d'alerta pel Covid-19, creiem que és un bon moment per reflexionar sobre què podem fer per millorar el nostre entorn. En aquest primer vídeo us presentaré a les responsables d'àrea de la Fundació EMIS que treballen cada dia per la millora del nostre entorn. Hola a tothom, jo soc Marc Vilaú, el director i responsable d'Economia Verda de la Fundació EMIS. Estaré encantat de reflexionar amb vosaltres sobre el que significa l'economia verda, sobre com podem treballar per solventar l'emergència climàtica i emergència ambiental en la que ens trobem i com poder-ho fer millor quan puguem sortir d'aquest confinament en el que ens trobem. Moltes gràcies. Hola, sóc la Montse de Fundació EMIS, responsable d'Educació i Voluntariat de l'entitat, juntament amb l'Ona i en Genís. Llavors, la nostra tasca és educar, donar a conèixer, formar, experimentar amb infants, joves i adults perquè aprenguin, entenguin, coneguin, estimin i conservin la natura. Llavors, si hi ha algun tema que vulgueu que parlem, expliquem o així, només ens ho heu de dir. Soc l'Andrés Xotegui, ambientòleg i ecòleg, responsable de gestió agrària i forestal sostenible a Fundació EMIS. Bé, mentre duri el confinament, doncs poca feina de camp puc fer més enllà de cuidar aquestes plantetes. Si em voleu fer alguna pregunta relacionada amb agricultura ecològica, estaré encantat de respondre-us. Hola, jo sóc en Pau, la persona responsable de l'àrea de conservació de la Fundació. Soc biòleg i en especialitat en ecologia. I ens encarreguem dels projectes que tenen a veure amb la conservació de la biodiversitat, concretament la biodiversitat dels hàbitats aquàtics, sota el paraigües de la tortuga d'estany, la tortuga Emys orbicularis. I si teniu qualsevol inquietud relacionada amb aquests temes o alguna pregunta, me la podeu adreçar i l'intentarem respondre. Ara que ja coneixeu les nostres responsables, us volem proposar que deixeu aquí als comentaris tots els temes, debats, preguntes que vulgueu que tractem en aquests vídeos per construir entre totes un debat ambiental a gran escala per poder aprofitar aquest temps i reflexionar sobre l'emergència climàtica i la conservació de la natura. Si us ha agradat la idea, podeu fer m'agrada al vídeo o subscriure-us al nostre canal de YouTube o seguir-nos a les nostres xarxes socials.